Vila-real en un minut. En el ple municipal del passat dilluns, PSOE i Compromís van aprovar amb informe en contra de la intervenció municipal factures per valor de 530.000 euros sense que l'oposició hagi pogut accedir a conèixer a quins conceptes corresponen. Els populars lamenten que des de que Benlloc entrara a governar en 2011 no s'hagi pres cap acció concreta malgrat les propostes del PP de crear un cens d'habitatges buits i una xarxa d'habitatges de lloguer social per a protegir els veïns més necessitats. Aquesta setmana, la campanya A peu de carrer s'ha traslladat al Col·legi José Soriano per mostrar la seva oposició a la retallada al plurilingüisme. D'aquesta manera, els populars han volgut mostrar el seu suport a les mares i pares d'aquest centre, sumant-se a la recollida de signatures de l'AMPA i presentant una moció que es debatrà en el pròxim ple per a reclamar a l'alcalde i a la conselleria que rectifiquen per a no perjudicar a 420 alumnes. Treballant per un Vila-real millor. Partit Popular.